pilota per Lamine Yamal, interior de l'àrea, som-hi Lamine, encara Lamine! Futbolista més màgic del planeta que s'assenyala l'escut a la catedral. Quin golaç de Lamine Yamal després d'una passada clarivident de Pedri. Creua el camp, li arriba Lamine a la seva zona predilecta, aixeca el cap després d'un control on li queda la pilota enganxada a la bota i la col·loca directe a l'escaire de la porteria d'Unai Simón. Míssil teledirigit de Lamine, la marca de Lamine que segella el partit a la catedral.